Hola, avui és un dia especial i trist per a mi i tot i que no entraré en detalls de per què, vull dir-te algo por si te sirve. No tothom tindrà la capacitat o les ganes de valorar tot allò que fas o que has fet per determinades persones. A vegades mos quedem estancats en vincles on mos esforcem en donar molt a canvi de molt poc. I això és algo que no només passa en les relacions amoroses, també pot passar a la família, amics o inclús en les relacions laborals. Mos obsessionem en creure que si sempre donem el 100% en este vincle, arribarà un moment en què l'altra persona aprendrà a valorar tot allò que estem fent per ell o per ella. I no, mi ciela, eso no va a ocurrir. Hi ha gent que per molt que els hi dones molt de tu, no saben o no volen valorar el que fas. I aquí entra la part més dolorosa i més difícil d'acceptar, perquè el problema de que este vincle no funcione no és de la persona que no vol o no sap valorar el que rep, sinó que la responsabilitat és teua per voler mantindre un vincle que clarament no és sa per a tu. Quan estableixes relacions en les persones, no només t'has de centrar en allò que tu pots oferir a l'altra persona, sinó que també has de donar importància a lo que aquella persona te pugui aportar a tu. Els vincles que crees han de ser sempre recíprocs, perquè si només te centres en un dels sentits, mai t'arribaràs a sentir ple o plena en aquella persona. Així que, amic, amiga, com diria Galder Varas, valora-te i no et permetisques romandre en gent al voltant que no estigui disposada ni preparada per a donar-te, com a mínim, el mateix que tu estigues disposat o disposada a oferir. Perquè elegir irse també és elegir-se.